Molt bé, bon dia a tots. Si us sembla, anem seguint, perquè així tindrem almenys la mitja horeta d'intervencions i després les preguntes i anirem fent la continuïtat de la jornada. Presento molt ràpidament la taula. Tenim d'esquerra a dreta, tenim el Xavier Oriola, president de l'Associació Empresarial de Marxants de Catalunya. Al seu costat es disculpa el Manuel Jiménez, de president de Bacat, i per tant el José Santos ve en el seu lloc. Tenim aquí al meu costat el Martí Ramoneda, president de l'Associació de Marxants del Maresme, el Josep Maria Vergés, president de l'Associació de Marxants de les Comarques Gironines, i finalment el Josep Antoni Puigverd, president de Somercat, no? I el Joaquim Ponce, president de la Federació de Marxants del Baix Llobregat. Per tant, jo us llenço ja una primera pregunta, agafeu la paraula com vulguem. Hem vist uns estudis que ens parlaven una mica de com estava la situació al mercat, com ens veien els nostres clients, de punts forts, punts febles, etc. Hem vist també exemples internacionals. Acabem ara de parlar del tema més jurídic de continuïtat d'autoritzacions. Per tant, una mica la meva pregunta era per vosaltres com veieu el futur dels vostres mercats i què creiem que s'hi ha de fer i tot allò que vulgueu expressar sobre aquest tema que avui ens reuneix. Per tant, qui comença? Jo mateix. Vinga, va, endavant. Bueno, s'escolta? No. Martí, dos minuts, Martí. El mòbil? No. Davant. Ara s'escolta? Sí. Bueno, bon dia a tothom. Jo voldria agrair a tots vosaltres que estigueu aquí, de moment, a paradistes, regidors, tècnics, tots. És una trobada que encara tindríem que... Hem fet ple, però tindria que haver-hi més gent encara. Penso jo que és tot Catalunya. I és un dia molt important per nosaltres com a associació i com ajuntaments per intentar valorar el que passarà a partir d'avui endavant. Jo porto una miqueta el discurs fet perquè són coses que després de veure tots els estudis i veure tot, veig que tot el que jo vam apuntar ahir la tarda treballant surt en el que jo porto aquí escrit. Bueno, des de la nostra associació sempre hem lluitat per dignificar la professió i lluitar pels interessos del nostre col·lectiu. Actualment els marxants no s'han del mercat setmanal, tenim veu i vot davant de les institucions públiques i privades que ens poden afectar, des de la Generalitat fins a la Diputació, els ajuntaments i les organitzacions empresarials més conegudes al sector. Vol dir que estem a l'associació, totes les que estem aquí i unes altres que no estan, estem representant a quasi tots els ajuntaments de Catalunya, Generalitat i Diputacions. Aquesta lluita de visibilització dels nostres socis ha de continuar. Som un sector que no es pot oblidar-se, doncs tenim les nostres diferències i singularitats, diferents a les del comerç en general. Hem passat, com tot comerç, una època molt dolenta per la pandèmia. Doncs, si bé alguns negocis poden obrir, encara que fossin en limitació, nosaltres hem estat molt de temps sense poder treballar i les nostres limitacions d'aforament han estat molt fortes. Ara tenim per davant nous reptes, com diu la taula rodona. Modernitzant-nos, digitalitzant-nos, però no només les nostres parades, sinó tot el que això comporta, tant els ajuntaments com la Generalitat, donant-los visibilitat, publicant els diferents mercats i productes des de les xarxes socials públiques, que acabeu de dir en l'estudi, que és negatiu, nul en aquests moments. Especialitzant-nos, tenir un millor mix comercial als mercats, redimensionar-los. Això vol dir tindre un millor control dels articles que es venen, de les transmissions, evitant que els mercats acabin sent un descontrol, com està passant, en l'entrada descontrolada i sense integració d'alguns col·lectius. Vol dir que estem fent les coses malament. Buscar unitat de criteri per a tots els organismes a l'hora d'aplicar normatives, sancions, productes, transmissió, finestreta única, protocol d'actuacions comuns, vol dir associacions, ajuntaments, diputacions i Generalitat. Aquí és un punt molt important que crec que hauria de ser fent-se una miqueta estudiar-lo. Obligatorietat de que les associacions legalment constituïdes i registrades
segons les, siguin les úniques interlocutores en els organismes oficials, sent necessari ser soci d'una d'elles per poder gestionar qualsevol qüestió que tingui a veure amb els mercats. Vol dir que nosaltres hem fet un estudi i que el 56% dels paradistes no està a cap associació. Això és un greu molt comparatiu cara al nostre col·lectiu. Vol dir que els ajuntaments tenen que tindre com a interlocutors a les associacions i el paradista té que estar a l'associació que vulgui. Això com un club de futbol, s'apunta al que vol o al que li interessa. És molt important a l'hora de poder treballar en tots els ajuntaments, és en taules de treball, en prendre decisions, perquè quan tu prens una decisió la prens per un número limitat dels teus socis de la teva associació, però no la prens per tot un mercat. Per què? Perquè l'altre col·lectiu pot estar en contra d'això, perquè si tothom estigués afiliat a qualsevol associació, ho remarco, perquè no té que ser solament la nostra ni de, ni de l'altra, la que vulguin podran treballar dintre del mercat. I els tècnics, regidors i tots tenen que tindre com un únic interlocutor a les associacions. A partir d'aquí, deixo perquè el 2025 els companys tenen més feina de fer. Gràcies. Qui vol ser el segon? Martí. Sí? Sí. Josep Maria, vinga. Primer, m'agradaria és... Ostres, després de tot el matí... Després de tot el matí, en Joan, com bon company que vam tenir molta feina, és el primer que ha parlat al mercat de marxants. Fins ara, tot era mercat de venda no sedentària, mercat de venda no sedentària, i ara hem parlat, va ser el primer que ha tret el del mercat de marxants, que ja venia en el llibre blanc, que ens donava unes oportunitats que no es van aprofitar. Hi va haver alguna associació doncs, que varen fer un pla sectorial en base al llibre blanc, ens vam quedar sols. Nosaltres podem gaudir o presumir de que vam fer la primera campanya que es va fer, inclús en el comerç en general, d'un va sense el cabàs, i això es va fer a l'Alt Empordà, la campanya un va sense el cabàs amb el Consell Comarcal i a més. Per tant, nosaltres d'alguna manera sempre hem intentat fer coses, però ens hem trobat doncs, amb que a última hora ens han canviat normes, perquè està clar que nosaltres portem molt d'anys demanant, i tu Joan ho saps, la pròrroga expressa, ¿vale? Com l'hem de determinar, perquè creiem que hi ha gent que ara es trobarà amb 60 i escaig d'anys i evidentment no pot ni concursar ni pot fer res, o sigui que d'alguna manera la pròrroga expressa ens facilitava doncs, que la gent continués. Ara sembla ser doncs, que això serà una altra feinada de discutir-ho, però hi som, tots hi som per discutir-ho, per seguir treballant, perquè creiem que el que va sortir del 2011, que eren els 15 anys en pròrroga expressa per diversos períodes, i totes les transmissions acabaven el 15, vale? Acabaven el 15, doncs que a nosaltres tots els que estem aquí, que ens van fer un fart de treballar, ens creiem que això era la solució. Primer, perquè teníem 15 anys per modernitzar, teníem 15 anys perquè es havia demanat inclús, que ja venia de molt enrere, que inclús vàrem portar director general anterior, doncs li vàrem portar doncs, el tema de la formació, que necessitàvem formació, però no una formació molt, molt bèstia, sinó formacions d'una hora, que era la venda de pèrdua, que eren els estocs, que eren els costos comercials, doncs tot això, i tampoc en vam tenir cap tipus de retorn, per dir-ho d'alguna manera. Vale? Podem estar... crec que allà on hem d'anar... Bueno, jo us puc assegurar que nosaltres de promocions n'hem proposades moltes i sempre ha sigut el propi marxant el que ens l'ha rebutjada, vale? O sigui, perquè sempre esperen que l'administració faci més. Nosaltres fins i tot vam tenir una vegada un conveni de que, i tu te'n recordaràs, que era un euro i un euro. Vosaltres posava un euro i l'administració en posava un altre, no? Com vam fer tot el tema del pla sectorial pels marxants. En quant al futur nostre, amb el futur nostre jo crec que passa per millorar molt la gestió en general, passa perquè hi hagi
És que jo no hem d'inventar res, senzillament ens hem de mirar aquí 130 quilòmetres cap aquí, al voltant de Perpinyà. Jo aquest estiu m'he passat un pilot de mercats. O sigui, potser no cal anar a Londres. Potser el que cal és anar a Canet Plaja, a Argelès, a Ceret, a Elna, no? I anar-te'n a la Càmera de Comerç que tenim aquí a Montpellier i preguntar-los, escolta, quina és la gestió del mercat? És tan fàcil. 47 setmanes, 5 de vacances, i si no hi vas durant aquestes 47 setmanes ho has de justificar. Si no, perds el puesto, a part d'altres coses. Que vols anar al mercat? Escolti, un carnet o un paperet que et digui que tu estàs complint amb les obligacions. Perquè els tècnics dels ajuntaments tenen molts problemes. Tenen molts problemes perquè, bueno, som el col·lectiu que som, tenim el que tenim, arrastrem el que arrastrem, i quan hi ha un problema tots van a l'Ajuntament. No van a que l'associació li d'això, sinó que se'n van a l'Ajuntament a atacar, a menys tindre a vegades el propi tècnic. Si en canvi, si això els hi trebem, l'Ajuntament ho pot gestionar molt més bé, pot tenir unes llistes més acurades i al final pot, en definitiva, gestionar el mercat. Llavors tenim les altres mancances pròpies nostres, de la falta de formació, de moltes coses. No? Per l'estudi, en parlàvem aquí, bueno, jo em sembla que el que ha fet l'estudi, masses mercats no ha anat. Vale? Em sembla que masses mercats no ha anat. No ha anat a masses mercats perquè crec que hi ha moltes dades que són molt... que jo crec, almenys pels mercats que jo conec, i creieu-me que en conec molts, perquè he anat a molts mercats, no és la realitat. La realitat de que hi ha la gent gran, sí, però que la gent opina de que no falta res o que no sobra res, no crec que sigui així. Vull dir, lògicament no crec que sigui així, perquè en els mercats, per desgràcia, nosaltres detectem de que hi ha molta cosa del mateix i ens falta diversitat. I si hi ha molta gent que tu trobes, que coneixes, i et diuen que, escolti, que falta diversitat, que clar, és que tu passes per un carrer i sembla que és una única parada, i això està passant. Per tant, no ens enganyem, vull dir, falta diversitat en els mercats. I això ens pot donar que d'alguna manera es dinamitzin, posar-hi més coses. No sé, jo no tinc la fórmula, no? Però a vegades, si volem fer formació i així, potser que comencem a mirar alternances per poder que pugui haver-hi en el mercat. Vale? Jo, com que hem de parlar tothom i després s'engegarà aquí un debat, ja he parlat de les concessions. La digitalització, crec que primer hauríem d'arreglar moltes altres coses abans de pensar en la digitalització del mercat, perquè al final el mercat és allò que tothom sembla que tingui una flaire especial, tothom s'ho troba, vale? Tothom es troba al mercat, tothom busca el mercat, com bé. Per tant, el mercat ja té un potencial per si sol, l'única cosa que l'hem de fer potser és dignificar més i acompanyar més. Vale? Jo aquí, la meva primera intervenció la deixaré aquí, perquè si no, no els deixaré parlar. Vinga, va, seguim amb l'ordre de la taula. Després que cap aquí? Josep Antoni. Va. Agrair a tothom que esteu aquí, igual que els meus companys, i bueno, m'han trepitjat moltes coses que jo volia dir, però us explicaré una mica. Nosaltres, com a Somercat, tenim molt associat de l'alimentació entre nosaltres. I nosaltres, el que estem fent, entre molts tècnics que esteu aquí, treballem a moltes taules per avançar molt i arreglar els problemes. I el que fem, una aposta sempre pel gènere de proximitat, a l'ecològic i una mica la gastronomia, que s'ha parlat molt aquí, i estem introduint a mercats gastronomia. Inclús, ara tinc una parada que l'estem exposant amb els ajuntaments perquè faci el concurs de concurrència competitiva, com és de carn, no? Carn, embotits i altres coses que són molt interessants. Ens agradaria també portar, inclús arribar a portar el peix en els mercats, però això és molt difícil, hi ha una parada solament, però intentarem que això vagi amunt i que cada dia es pugui potenciar més tot aquest sector de l'alimentació, que com hem vist és una potència. Per tant, els mercats que tenen l'alimentació sempre seran una potència. Aquí hem vist algun mercat de França, que havia estat Nissa, pot ser,
que tenia alimentació la van treure, que comprava grans superfícies. Però si jo penso totalment al diferent. És a dir, els mercats de Catalunya s'han de basar en l'ecològic, en lo de proximitat i en producte fresc. Fora d'aquí, les grans superfícies, al final, el producte que els arriba tenen una caducitat molt més que no pas un mercat de proximitat que es cull avui i es ven demà. Val? Perquè, gràcies a Déu, tenim molts pagesos a les nostres files. Només feia aquest petit... Llavors, jo el que et diré, Joan, m'espanta això. M'espanta que hagis dit que s'acaben totes el 2025. Perquè hi ha bueno, el no sé, el que hagi fet un concurs. I em sembla que tots els tècnics que aquí, molts, també ho veuen com un problema, més que una solució. I crec que tenien que buscar solucions molt més directes, no sé com, però més directes, per aquesta gent que ha de renovar. Tant, aquests que han fet les transmissions i ens acaben el 2025, que ho hem de tenir molt clar, com les de l'abast del 2010. Val? Quan arribem al 2025, pensa una cosa, que si ara ens ha costat tant formar mercats, hem introduït molta proximitat, hem introduït molta gent bona en els mercats que no tenen continuïtat, és a dir, que ja no tenen relleu, val? O sigui, que els hi queden 10, 12 anys. Si tota aquesta gent, algú d'aquí, pretén que no continuï, tenim un problema. Un problema a tornar a muntar mercats, perquè al mercat tots sabem que va baixant cada dia més. Per tant, el que hem de fer és coses atractives, coses que vagin cap endavant. Ara us sonarà xinès, però aquí tinc companys de la roba. Aquests companys de la roba jo els he dit sempre, no guanyarem a la gent jove fins que tornin les marques en el mercat. Quan tinguem les marques en el mercat, ens comprarà la gent jove, segur. El que passa és que hem de fer apostes cap a aquesta direcció. Aquest és el sentit que nosaltres els donem als nostres socis. Vull dir que nosaltres treballem molt pels nostres socis i sempre fem el mateix. Proximitat, bon producte i sempre nacional. Sempre que pugui nacional, per anar amunt. Perquè si no ja ens copiem i és el que tenim. Tenim molts mercats amb massa del mateix, que és el que ha dit el Josep Maria. Potser hem de fer una reflexió cap aquí. Val? I parada que s'acabi, parada que la deixi a l'Ajuntament, aquesta transformar-la en algo molt més positiu. Val? Bueno, i fins aquí acabo la meva intervenció per deixar els meus companys. Joaquim, endavant. Bon dia i gràcies a tothom per estar aquí. Bueno, jo segueixo amb la mateixa línia, no? La gran preocupació que tenim per la continuïtat de les llicències. Sí que és veritat que la majoria, no són totes, la majoria, però també tenim que la majoria d'ajuntaments no han fet cap concurrència competitiva, no han fet cap concurs, i llavors resulta que el 90% de les llicències caducaran el dia 5 d'octubre del 2025. Hauríem de posar-nos a treballar abans d'ahir, no ara. Hauríem d'haver començat ja. La Montse Gallardo està aquí, sap que li vam comentar ja fa 2 o 3 anys que s'hauria de començar a treballar. Per què? Perquè estem jugant... Jo he trobat a faltar l'informe dades quantitatives en quant a parades, gent que tenim al mercat. El llibre blanc posava 6.000 parades, el llibre blanc estem parlant del 2005, llavors jugar amb el pa de 6.000 famílies és molt greu i bueno, podem tenir una repercussió que no sabem on anirem a parar. Per això s'hem de treballar, hem de posar una línia de continuïtat d'aquestes llicències i buscar la fórmula entre tots, però que ha de ser ràpid i no deixar tot en mans de que cada ajuntament faci la seva, perquè els ajuntaments han vingut avui. Avui han vingut a aquesta jornada amb una màxima representació perquè tenen una angoixa molt gran sobre aquest tema. Estan molt preocupats i no saben molt bé moltes vegades de com sortir. Llavors han de sortir des d'aquí, ha de sortir la feina, la taula de treball i la feina per començar a fer-ho i aviam per on surt. Trobo a faltar també a l'informe dades econòmiques.
no hi ha dades econòmiques. Sí, ja, ja, però quin... és molt important, és molt important. Sí. És molt important perquè hem de saber quan, quines quantitats es mouen al mercat. I el que és més important, el que comentava en Josep Maria, la formació dels marxants. Aquí donem, entonem el mea culpa, no? Diguem que els marxants no estem... Diguem que els marxants no estem donant la talla en quant a la planificació de les nostres parades, de les nostres economies. El que dèiem el llibre blanc s'estava parlant també de la quantitat que es feia de caixa a cada a les parades. Aquí no la sabem, però si tractem aquella quantitat que s'estava parlant en aquell moment, amb les despeses que tenim avui dia, quan qualsevol parada té unes despeses entre 1.000 i 1.500 euros cada mes, els 1.000 o 1.500 euros cada mes que guanyem són per pagar despeses. Les caixes que s'estan fent, si traiem aquests diners, estem en una situació de que les parades, moltes parades són insostenibles, realment. Després tenim el tema de les persones que deien, l'informe posava les persones que venen al mercat, la majoria són majors de 65 anys, hem de guanyar aquests menors de 35 anys, de 8 a 35 anys, que no venen al mercat prou. També m'he fixat que amb aquesta dada el que poses, la feina que tenen la majoria són persones que no treballen, o jubilats, o treballant a la llar, no tenen un treball. Hem de recuperar o buscar aquesta gent mitjançant doncs, canvi d'horaris, canvi de fórmula, alguna cosa, però realment la gent que disposa de més diners que perquè està treballant no la tenim. Tot el que tenim és aquest. La gent més gran de 65 anys la tenim, és la que més tenim, però moltes vegades no pot venir al mercat per causes de salut, perquè el temps està una mica insegur. Sí que són molt, molt fidels i molt assidus, però fallen molt, fallen moltíssim. Per què? Perquè forma física, els seus problemes no li permeten venir moltes vegades. Van faltant persones que van desapareixent, van morint, i ens va baixant el públic. Llavors, el que hem de fer és buscar una fórmula per revitalitzar els mercats. Hem de, també el tema que dèiem, també l'informe surt que s'està demanant, està en auge més, diem, la roba, els articles de segona mà. Els articles de segona mà no és que estiguem ni a favor ni en contra, però s'han de regular, està molt clar que s'han de regular. S'hauria de buscar, en el seu temps van fer un intent, no? de fer un codi de consum, especialment pels marxants, per les nostres peculiaritats, no? perquè és un mercat diferent a la resta de comerç. I no es va arribar a acabar, ni es va arribar a bon port, no? Però penso que s'havia de reprendre i que aquests articles de segona mà estiguessin representats amb aquest codi de consum. I bueno, el que diem, a partir d'ara hem de començar a posar-nos les piles i treballar plegats, perquè si no, la nostra activitat pot morir definitivament. Gràcies, Joaquim, per la teva intervenció. Passem al José. Sí. Bon dia. No soy el presidente de Abacal, que es una federación de marchantes de Cataluña. Soy el secretario y como tal pues, me ha tocado a mí el marrón hoy. A ver, yo cuento algo de que lo he vivido. En el 2010 viví el tema de la ley Bolkestein cuando vino y Estaba en Madrid en una comisión, allí en el Consejo Estatal, y vino la ley esta, y bueno, fue cuando se convocó una reunión a nivel de toda Cataluña del tema de que había que nos iban a obligar a que tendríamos que entrar en sorteo cada año. Bueno, ahí nos movimos, como pudimos, pero nos movimos bien. Hoy, es verdad que lo que tenían los viejos, los que teníamos ya las paradas, eran 15 años, prorrogable a 15 años más. Hoy está llegando también que hay mucha gente nueva que ha entrado en el mercado, que también hay que echar una mano si podemos, ¿por qué no? Pero yo ahora veo el problema está ahora en que debemos de delegar en nuestro gobierno
autónomo. ¿Por qué? Porque no, si lo dejamos solamente en que estén coordinados con los ayuntamientos, que me parece perfecto, pero tienen que estar el gobierno de las autonomías, y aquí en este caso de Cataluña, con lo que vino central, más seguro, porque si esta ley es para toda España, tiene que estar en coordinación, ¿vale? Lo que no podemos es intentar de que fulanito, menganito, el alcalde fulano, no, el gobierno central autonómico, porque a nosotros, a los ayuntamientos, nos ve con cara de euro, no como voto, porque cuando le interesamos como voto, inmediatamente nos echan una mano, una garra, pero como no nos ven como voto, porque yo no soy del municipio donde estoy haciendo mercado, pero al autónomo sí, que le interesa. Es decir, yo te doy para que tú me des, yo te quiero para que tú me quieras. Si no lo hacemos así, es imposible. Por lo tanto, hoy tenemos que estar todos los marchantes de Cataluña diciendo que tenemos que delegar nuestras competencias y decir que nos defienda el gobierno autónomo y que defienda a estas personas nuevas que también son trabajadores, que lo que llevan es un beneficio al pueblo, tienen que hacerlo, ¿vale? Es así, no hay más. Lo que si ahora empezamos que el ayuntamiento tal, que también hay que revisar, porque cada ayuntamiento hay que da pena de donde nos tienen ubicados, ¿sabes? También lo digo. No revisan absolutamente nada, que, bueno, es tremendo, ¿no? Pero eso sí, las tasas tienes que pagarlas correctamente. Otra de las cosas, que las tasas tienen que ser correlativamente en todos los municipios igual. No tiene que ser que aquí cobro más porque yo me llamo Antonio Perico y Luis y soy alcalde de tal ayuntamiento. Yo allí, no, tenemos que las tasas sean más o menos iguales porque somos trabajadores, no somos empresarios. Ahí está el gran problema. Entonces tenemos que ya en el momento de rajarnos la vestidura y decir, oiga, que no somos empresarios, que somos trabajadores, que a duras penas llegamos a fin de mes, que cada vez tenemos más competencia, porque hay mucha más competencia, no como antes, pero hoy hay muchísimas competencias. Las grandes superficies están trabajando incluso más baratas que nosotros. Todavía vamos con politiqueo, no, vamos al hecho de que tienen que gestionar el tema, es regular lo que son las tasas. Y cómo no, yo hago este llamamiento y lo que me llega a mí es intentar de que el gobierno de Cataluña gestione el tema este de la ley. No solamente eso, sino que se meta también en otros temas más, ¿eh? Porque es muy bonito lo que ha sido el Jordi de estos sitios de por ahí, que es precioso los mercados. ¿Quién se preocupa aquí de nosotros? La Marta ha hecho un estudio. Le ha preguntado a un paradista que cómo es feliz, o a la mujer del paradista, si es feliz en el mercado, si va al lavabo y tiene bate, ¿verdad que no? Ahí es. Es decir, tenemos que intentar de palpar la realidad, no irnos a solamente nada más que a la historia, ¿vale? Muchas gracias, Gracias, José. I tenim el Xavier, al final. Molt bé. Sí, ja arribo, sí. Per què no llega? Bon dia. No tinc el micro, ja està. Sí. No tinc el micro, ja està. Ah, t'ha posat el micro. Gràcies. Però ja està. Bueno, primer, celebrar i agrair les jornades, no?, que des de la Generalitat es pot fer, i bueno, a totes les persones tan tècniques de l'Ajuntament com a companys, no?, per al vostre interès. Jo començaré dient que al final el que necessitem són ajuntaments que s'impliquin i que siguin valents, no? Després de tot allò que hem sentit, començaria per aquí. I després portava preparat 7 punts, moltes coses, doncs igual que els companys, no?, que ja ho han comentat. Però crec que els 7 punts per afrontar aquests reptes de futur, poder serien una seria la trama urbana consolidada, la sobredimensió dels mercats, el mig comercial equilibrat, la digitalització del sector, la professionalitat també del sector, les renovacions del 2025 i les taxes. No? Nosaltres entenem que els mercats de mobilitat sanitària haurien d'estar tots dins de la trama urbana consolidada, no? per tal que es pugui dir aquesta sinergia, no?, que abans també parlava Marta, entre comerç sedentari i no sedentari, tots dos som comerç de proximitat, vull dir, podem conviure tots dos junts, és més, hem de conviure tots dos junts, i aquí afegiríem també a la restauració. Ni a tothom li agrada allò que venen al mercat de venda no sedentària, ni a tothom li agrada el que venen
les botigues de venda sedentària. Vull dir que aquesta sinergia és fonamental, no?, per poder sobreviure als mercats. El fet que els mercats de diferents municipis es vagin desplaçant o més cap a les afores, o més cap a les afores, dir, al final trenca tot o desvirtua tot allò de que podem aportar al municipi com a marxants. I si els anem fent fora, desvirtuem, i al final el que passa és que ni es crea una zona comercial dintre de la població ni es crea una zona comercial dintre de fora. Altre avantatge de que el mercat estigui dintre d'entrada urbana consolidada és perquè també som un regulador fantàstic de preus. Vull dir, al final, quan es crea una competència leial, sempre és positiva, repeteixo, competència leial, sempre és positiva, i al final qui en surt beneficiat és el consumidor o el ciutadà d'aquesta població, no? Per això la importància de que els mercats sempre estiguin en trama urbana consolidada. Els dies de mercat, no, a part de fer aquesta funció també econòmica, doncs és una funció de socioeconòmica també, no? Vull dir, són dies que ens trobem tota la gent els veïns en el mercat, vull dir que va més enllà de l'econòmic, també entraríem dintre de lo social. Després, les poblacions en el mercat han tingut de sempre, recordem que hi ha mercats que són centenaris, vull dir que i molts van en canvi d'ell, no és algo. Vull dir, les primeres dades de mercats amb intercanvi de moneda es podien anar als romans, no? Vull dir que no portem dos dies venent al carrer, vull dir que hi ha tota una vida per darrere i tota una vida que ens queda per davant. Doncs això, les poblacions, com deia, que tenen el seu comerç dintre de la trama urbana consolidada, també veu com el seu comerç creix, no? És molt trist després quan veus, no sé, hi ha molts carrers o aquelles botigues de barri, no?, que havien abans, no?, o la sabateria d'en Joan, o la merceria de la Quimeta, o de la... En fi, sempre hi havia botigues que ara no hi són, i en el seu lloc, doncs, bueno, al final el que ocupen és una porta, una persiana baixada i un carrer més fosc, no? Actualment valorem que poder fer de dinamització tenint mercats de qualitats, i hi ha mercats que estan sobredimensionats. Què passa moltes vegades? Que a vegades no es donen compte o no es donen compte de que el de ficar més parades no vol dir fer un mercat més gran. Vull dir, al final tens que tindre un petit estudi, una petita valoració d'allò que pots aportar al teu municipi, i que si pel municipi són 100 parades no fa falta posar 150, perquè va en prejudici. Vull dir, moltes vegades tindre aquest mig comercial equilibrat és el que fa funcionar el mercat. No per tindre moltes més parades al final funcionarà millor, no? Com deia, per tenir un mercat de qualitat entenem que és fonamental tenir un mig variat, equilibrat i regulat per les ordenances municipals, o bé el número de parades o en percentatges. I si han de tindre 20 de roba de senyora, 20 de roba d'home, 20... o percentualment, doncs, bueno, també estaria. Per altra banda, vull anar molt ràpid perquè no em vull deixar res, la digitalització del sector. Està clar que han d'aprofitar tot allò que tenim ara a l'abast, no? Però ha de ser una digitalització més a mida, no? Algo que ens vingui bé a nosaltres, perquè al final el que nosaltres voldríem és promoció perquè la gent vingui al mercat. Nosaltres, jo crec, tots ens agrada vendre, però que al final la nostra funció és comerç de proximitat, és vendre al carrer. Vull dir, no volem acabar venent per internet, perquè no podem, no podem entrar en competències, no podem entrar, no és el nostre model de venda. Llavors, una digitalització feta a mida, acompanyada també de bones campanyes de promoció perquè la gent vingui al mercat, no? Que al final hi ha cultura de mercat a Catalunya, hi ha molta cultura de mercat. Per altra banda, també vull que encara hi ha molts que pensen que al final el nostre model està obsolet, no? En absolut, vull dir, com deia abans, el més antic que existeix actualment és el que més ha perdurat en el temps i en el que seguirà existint. Un model de venda tan singular com el nostre és el que diferencia entre la resta, principalment perquè es fa a l'aire lliure, i aquesta característica només la tenim per aquí, a nosaltres, a tot Catalunya. El model per si mateix no és obsolet, sinó que s'ha de competir amb altres models actuals. Des de la perspectiva de Marxants, volem apostar perquè les administracions públiques
promocionin la cultura d'anar a comprar als marxants, als mercats ambulants, als mercats de venda no sedentària, millor dit, no? Al final, una bona promoció, o sigui, igual abans Marta, si no m'ho deia, és que no tenim diners o no podem fer promoció de totes les, a nivell de comerç, o alguna cosa així, no? Vale, molt bé. Sí, sí, però que igual aquest 1% que parlava de la població és que compartia també amb el que deia el company, que dic, però de quina promoció? O sigui, qui ha fet publicitat del mercat? O sigui, per què una campanya, si no arriben, doncs està Generalitat, diputacions, consells, ajuntaments, vull dir, hi ha molts, federació de municipis, per què no fer una campanya de publicitat a TV3? Vull dir, per què no fer-ho? Sí que és veritat que les associacions tenen la seva feina per fer i tenen que fer promocions, però econòmicament qui està millor dotat que l'associació són les administracions, Generalitat, ajuntaments, etc. I pensem que promocionar els mercats ambulants amb tots els mitjans tecnològics que tenim, aquesta és la clau de visualització dels mercats ambulants i de totes les xarxes socials que hi hagi. Per això creiem que digitalització a mida, vale, acompanyada de molta promoció. Mira, parlem de la professionalització del sector, una altra. Parenca, que, o sigui, què és un professional, no? Al final com definim un professional de la venda no sedentària? O sigui, què és? O què ho tenim, no? Pues parenca el que creiem que un professional de la venda no sedentària és aquell que, com que ja estem regulats per llei de comerços, decrets, ordenances i demés, és tot aquell que compleix amb tot allò. És tota aquella persona que té el seu lloc de treball durant i després de la jornada net. És tot aquell que compleix amb totes les obligacions fiscals que se li imposen. No? És tot aquell independentment de la seva formació acadèmica, independentment si aquell senyor ha tingut la sort de poder-se comprar un camió botiga o va amb un paraigües i una fusta. O sigui, la professionalització al final crec que no es pot medir per una formació econòmica sinó, o per la infraestructura que tu tens, que ha d'estar evidentment al corrent, però no es pot medir en aquest sentit, sinó pel servei que tu pots donar, no? Això és el que entendríem nosaltres per professionalització. I ja per acabar, bueno, pel tema del decret, bueno, queden dos, el tema de les renovacions d'aquestes del 2025. En principi, bueno, tal com reflexa la llei de comerç, el decret 162/2015, no haurien de tindre ningun problema. Vull dir, en principi, després, bueno, ja jurídicament ens diran, però entenc que són transmissibles, és que no poden ser transmissibles, és que ho són. Llavors, per part d'ENCA, en principi no tenim cap preocupació en això, perquè entenem que s'han de renovar totes les llicències que en 2015 acabi. Per finalitzar, el tema de les taxes. El tema de les taxes és algo que també ens preocupa, no? Ja que també allò que diu, sabem que ve per la llei de centres locals i que aquí la Generalitat té poc a fer res, sinó que hauria de ser en el Congrés dels Diputats. Bueno, pues igual és una bogeria, però bueno, convidem o instem a través vostre al govern a que pugui fer algun canvi, una modificació en aquesta llei de haciendas locales, perquè és un mínim denominador aplicant a la venda no sedentària. Perquè després el que tenim que suportar és veure com un estudi de costos ens cobren la part proporcional de l'aigua d'un centre cívic, perquè allà hi ha una taula, la part proporcional del sòl d'un tècnic d'informàtica que va arreglar els medicaments de la Guàrdia Urbana, i podia seguir amb tips, amb coses d'aquestes, que tots ells, evidentment, bueno, muntar una guingueta per pagar els sòls dels que hi ha allà i les taxes venen reflexades a les taxes. Si algun d'aquests sí que està, perdó, cobrar ús privatiu de via pública més, o sigui, o cobrem ús privatiu de via pública o cobrem una taxa municipal, tot aquest ja tenen el seu, tots no arribem, perquè la solució és contenció administratiu, o sigui, home, però és que tots els municipis de Catalunya, com es posa en contenció administrativa, doncs, amb lo llarg i farragós i amb lo costós, algun d'aquests exemples que he posat sí tenen un contenció administratiu, però no, evidentment no arribem, no? Llavors, la proposta d'aquesta, fer utilitzar-vos a vosaltres perquè el govern, a través del Congrés dels Diputats, posi aquest mínim comú denominador per a tots. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Xavier.
la seva extensa intervenció. Gràcies a tots vosaltres. De fet, encara tenim temps. Jo crec que podríem fer una segona ronda abans de les preguntes. Perquè, si us... preguntes entre vosaltres. O preguntes entre vosaltres, o us interpel·leu, o esteu d'acord o no amb allò que ha dit un altre company, perquè encara podem dedicar-hi doncs, 15 minuts. Jo, Jordi, volia fer-te una pregunta. Vinga, endavant. Va. Jo volia fer-te una pregunta una mica... per sortir una mica del context. A mi, li pots fer els salts sí, sí. Vinga, va. No m'agafis molt del braç perquè me'l deixaràs en seguida. El mercat paral·lel, els mercats paral·lels que es munten, per dir un exemple, a Canovelles, a Sant Pere Pescador, a Roses, a Salou, aquesta mi acaben les llicències el 7 d'octubre del 2025? Són renovables, no renovables? Com ho tenim que fer, això? Perquè aquí sí que teniu una feina de renovar, si tenen que entregar dos mesos abans, com ho tenim? Com ho tenim aquest tema? Jordi, jo crec... Què més? Jo crec que té molta raó. Jordi, jo crec que té molta raó. Ara et vaig a dir aquesta setmana que ens ha passat, no sé si hi ha algú de Canovelles per aquí. No sé, no. No, el de Marchant sí. Hola, hola, David. Fa 4 setmanes a la Marta li vaig enviar un carrer paral·lel 250 Top Manta. El nostre 300. El Top Manta se'n va forrat. Nosaltres anem en 60 euros. 60-80 euros. Per paradista. Nosaltres hem d'arribar a final de mes. Aquesta gent va sobrada a final de mes. Va super sobrada. Llavors, ja sé, i aquí ara sí que et vaig... Ja sé que això és d'interior. Però els que ens reguleu a nosaltres sou vosaltres. Per tant, sí que et demano una reunió urgent, tots els que estem aquí, amb interior. I vull que ho diguis públicament, perquè... No solament és Canovelles, per desgràcia no solament és Canovelles, és en Roses, és tot l'estiu, tota la Costa Brava, és tot la part de Tarragona. A Sant Pere Pescador hi ha 137 parades i 142 mantons. Per tant, Jordi, et demano... I ara es posen en el pàrquing i ja no deixen aparcar. Et demano solució perquè ha arribat fa un mes, li vaig enviar com havia una baralla amb machete. Tot perquè estaven ocupant un muret al lloc d'un negre. Perquè tenen lloc de fitxa. Vale? I anaven al darrere amb el machete. O sigui, tots dos a machete. Això ja no és un mercat. Això... És una banda de... Això què és? Delinqüent. Això hem de ficar solució. Per què? Perquè aquests mateixos Top Manta, on hi ha un paradista nostre i queda un forat, s'hi posen. I si no s'hi posa, s'abrallen el nostre marxant. El nostre marxant va amb por al mercat. Per tant, escolta'm, fiquem-hi solució. Abans de que seguim doncs, amb altres temes, que en deu haver algun altre. És veritat que moltes vegades... Bueno, hi hem parlat moltes vegades d'aquesta qüestió. Penso que aquí hem de diferenciar les qüestions aquestes últimes que tocava, que són de seguretat, per dir-ho així, fins i tot d'ordre públic o d'aquest tipus de lo que és la venda, diguéssim, irregular o il·legal, és a dir, aquells que es posen, digue-li Top Manta, etc., que es posen doncs, sense llicència, etc. No? No, ho dic perquè... No, i diguem que, clar, tot això és falsificat. Ja, si ens anem més cap allà, és falsificació. Per tant, la falsificació... Clar, una part dels productes que venen, efectivament, i que es fan redades a determinats llocs, i en fi, confiscació de materials, etc. Però diferenciem una mica, perquè efectivament el tema que tu em dius d'interior cap problema i per tant no hi ha problema en reunir-vos. Una altra cosa és que surtis content de la reunió o dels efectius o el que s'hi pugui fer. Aquest és un altre tema, respecte sobretot de seguretat, i l'altre òbviament és tota aquesta problemàtica, sobretot en llocs de costa i en l'estiu, que hi ha una oferta molt gran de venda il·legal, no? Perquè és bé que és venda il·legal, i allò que es pugui fer. No? Sí, clar. Jo els hem de tractar com a tal. No? Ja, llavors diràs, ja saps, no? Perquè reunions n'heu fet, lògicament, amb interior amb Mossos, quina és la competència municipal, hi ha poc guàrdia urbana, com es fa el control, els ajuntaments desbordats amb aquest tema. Hi ha una responsabilitat també del que compra i del civisme, òbviament. És el que compra que està fent també una cosa negativa i en aquest sentit també s'haurien d'intensificar les campanyes
de dir, escolta'm, això que estàs fent, tu podries ser multat. És a dir, la persona que compra podria ser multada per adquirir aquest bé, no? Més cap allà de que el client pugui ser multat, més que el client sigui multat, que tindrà la seva part de culpa per comprar, això està clar, nosaltres estem posicionats a un mercat. I aquí hi ha un altre mercat. És a dir, hem de fer alguna cosa perquè si aquest mercat no és il·legal l'hem de tancar. Perquè hi ha 250, ja no és que n'hi hagin 30 ni n'hi hagin 70. És un mercat que s'ha fet, s'ha format. I no es costa. I el bo és que no es costa, eh? És interior. Ja és fixa. Per tant, una cosa fixa no hi té que ser. Bueno, això també ens pot ajudar, quan parlàvem del cens o la radiografia de tots, a veure on això, en quins llocs, és molt més greu que en altres. Per sort, òbviament, dels centenars de mercats que tenim, això no afecta a molts d'ells, i per tant veure realment on està aquesta problemàtica i veure què s'hi pot fer entre tots. Evidentment és un tema molt difícil, i sobretot que és multivariable, diguéssim, o polièdric, com li vulguis dir. És a dir, hi ha afectació que s'ha d'atacar això des d'un punt de vista de seguretat o policial, però també social, econòmic, de control, de llicències, del producte, de si és, diguéssim, no, falsificat o no, de la seva procedència. Per tant, és un tema que toca molts pals diferents, moltes tecles diferents, i que hi ha una aproximació, efectivament. No, el pitjor és deixar podrir els problemes, efectivament, i que ja es quedin sense fer res. Jo volia canviar, bueno, això de és complicat, això del top mant és complicat. És complicat perquè no hi ha ningú que estigui disposat a fer res. Ja ho hem vist de fa molt d'anys, a Tarragona, amb els companys de Tarragona, i fins i tot dintre de Pimec s'han organitzat taules i s'han organitzat coses, i al final estem com estem. No? Però tornant una altra vegada a el que ens interessa, a mi em sembla que el que sí ens preocupa és el de les autoritzacions, que realment siguin com nosaltres, perquè de fet vam passar de 8 a 15 anys gràcies a l'Esperanza Aguirre. És veritat? És veritat? Jo hi era a Madrid en aquella reunió amb aquell comissari, no me'n recordo com es diu, que és portuguès, que és el que vigilava. O sigui, vam passar dels 8 als 15, amb la diferència que nosaltres presumíem, però veig que hem quedat potser més malament, que nosaltres presumíem de que ells eren 15 més 15, per tant eren 30, i nosaltres eren amb pròrroga idèntica, o sigui, amb pròrroga expressa per idèntics períodes. Per tant, una persona amb 30 anys que abans de l'octubre del 2010 tingués autorització, feia tota la vida sense cap problema. I ara resulta que un tio amb 60 anys, ara li haurem de dir que faci no sé què, quan no l'hem preparat durant 10 anys. Llavors, clar, això també és preocupant inclús pel relleu. Clar, qui agafa un nano amb 30 anys, amb dues criatures, agafa el relleu de la seva parada? No, ja us ho dic jo que no. I llavors què ens està passant? Pues que ens estan quedant els mercats amb desertitzats, ja ho m'entereu? Sí, amb parades doblades, triplicades, per lo que sigui, i que a vegades fer una inversió ja no és rentable. Fer una inversió ja no és rentable. Ja no, o sigui, tu, ell diu, esclar, nosaltres en l'època que fèiem la transposició, això dels rics i pobres va sortir moltes vegades, i això va quedar sempre clar que tant importava, i això va per tu, tant importava una parada, i tu ho saps perquè vas venir amb algun avió, que fes 4 metres amb una parada de ferros, com un tio que tingués un camion. O sigui, que aquí no es va fer mai cap distinció. I no crec que avui hi hagi ningú que faci aquesta distinció. Vull dir que bueno, em sembla que aquí ens hem equivocat. Però una persona que diu, jo aposto per la venda no sedentària, pel mercat de marxants, i vull fer una inversió perquè és per comoditat, perquè puc participar més al mercat, i així, ara per ara, és complicat. Clar, és complicat. O fa 3 anys que la feia. A sobre no tenim cap consideració, perquè ara amb això de les zones de baixes emissions, què? Què ens passarà? Perquè, clar, aquí tothom fa lleis.
Aquí tothom fa lleis i fa normes, però ara nosaltres estem aquí discutint la de Girona i dius, i jo l'altre dia li deia a l'alcaldessa, però tu realment penses? Clar, és que et volen complicar-se per travessar. Ostres, és que no pot ser. Què ha passat amb la zona de baixes emissions aquí a Barcelona? O sigui, tot és un problema. Llavors, en un moment com el que tenim, obligar a que la gent faci canvis amb les seves instal·lacions quan un cotxe o una furgoneta o un camion de mercat dura molt d'anys, perquè els trajectes són curts, perquè no es malmet, perquè s'aprofita molt. Per tant, aquest tipus de vehicle, només pels anys, ja no pot circular. Jo sé, perquè el Joaquim ens ho pot explicar, que s'han fet propostes d'elements anticontaminants i així, i no hi ha hagut, no han tingut aquest i aquí també jo suposo que els ajuntaments, que els hi toqui fer aquestes coses, és una de les coses que han de tenir en compte, perquè si no, ostres, per això han de tenir en compte, però n'hi ha que de moment no ho faran el pla aquest de zona de baixes emissions, però que el faci, que consideri, va per població, no? Clar, que consideri que hi ha un col·lectiu tocat que la pandèmia ens ha destrossat moltíssim. D'aquí ve que mira, parlàvem de que hi ha algun ajuntament que ha donat moltes baixes perquè per falta d'assistència, perquè la gent no hi va, perquè està perjudicant el resta del col·lectiu. Algú més a la taula? Yo también quiero romper una lanza en favor de algunos ayuntamientos que verdaderamente tienen gente trabajando en el mercado, es decir, vigilando. No hay gente, por lo menos, y lo digo, está él ahí y me va a llamar que voy a ser un pelota. Pero San Boy tiene placeros allí que está intentando de que funcione el mercado y no se ponga gente ilegal. Es decir, hay ayuntamientos, ahora si están fuera de la, en el propio municipio, eso es cosa de los agentes del orden, ¿no? Público. No de los... ¿Son dos policías? No, pues ahí tiene que llamar la atención a lo que es el alcalde de la gestión de... Volia comentar-te, Joan Maria, que el fet que estem d'acord amb que una parada de camions i de ferros sigui una parada de ferros sigui el mateix, si podem estar d'acord, evidentment, però hi ha gent que no ho interpreta així, no? I per això ho he comentat, no? Vull dir, jo crec que no m'he equivocat, aquí podem nosaltres, sí, però aquí no, gràcies. I després he començat la meva intervenció dient que estaria bé que volem ajuntaments que prenguin decisió i que siguin valents. No? En el mercat aquest de Lyon que es feia per les tardes, abreviaré, per què no un mercat de tardes? Per què no hi hagi un ajuntament que faci un mercat de tarda quan l'horari, la llum solar ho permeti? Però això és qüestió de proposar-ho, no? És qüestió de que tu com a element vagis a un ajuntament, li proposis... Segur que hi ha ajuntaments aquí que algú ha aprovat la tarda. Jo no he aprovat. Sí, no, però no, escolta'm una cosa, però provar la tarda no vol dir arribar a les 6 del matí i marxar a les 10 de la nit. No, estem parlant de fer un mercat només de tarda, que comenci a quarts de 5 i que acabi a les 10 de la nit. Vull dir, fer un mercat només de tarda. Poder aquest target de client, aquests 18-25 o 18-35 que perdem tant, els podríem recuperar. Vull dir, no trobarien a faltar res. Vull dir, hem d'estar, els hàbits de consum han canviat, la joventut ha canviat, vull dir, tots els hàbits de consum han canviat. Fem un mercat de tarda, no? Proposem un mercat de tarda, però només de tarda, no fer-ho tot el dia. I que s'estableixi, jo crec que captaria un trànsit de client molt més ampli, que aniria des del 18 fins als 35-45. Totes aquelles persones que ara volen venir al mercat, perquè, insisteixo, hi ha cultura de mercat a Catalunya i ara no poden venir. Gràcies, Xavier. Abans de passar preguntes al públic, una més? Vinga, una més. I ja està, i li passem... Sí, jo m'he quedat una mica a banda. Vinga. Primer equip. Vinga. No, jo vull insistir en que el tema prioritari avui, a part de tot el que es tracta, és el tema de la pròrroga. Aquest tema l'hem de treballar ja. Hem de insistir, s'han de donar les pròrrogues sí o sí, perquè, com he dit abans, juguem amb la continuïtat de 6.000 famílies.
Després, sí que hi ha moltes coses que s'havia de parlar, ha quedat aquí. Jo, el Xavier Oriola comentava de que el tema de que he dit sobre l'educació o els cursos que diguem econòmics, no, els cursos econòmics és que hem de tenir una mínima noció, no d'economia, és de portar el nostre negoci, i no la tenim. Llavors, com deia el Toni abans, a Canovelles, que feien parades 60, 70, 80 euros, amb 60, 70, 80 euros, estàs posant diners de la teva butxaca. Perquè una parada que no faci com a mínim 200 euros no arriba a pagar els 1.500 euros que té de despeses fixes. Llavors, hem de tirar endavant, hem de mirar d'espavilar els mercats d'alguna manera. Els ajuntaments s'han de controlar els il·legals, però no només el top manta, deixem de banda el top manta. Tenim molts il·legals que no són top manta. Tenim els mercats, tenim molta gent que està ocupant parades que no són seves. Tenim parades jugades, que això és un delicte i està ocorrint, està passant als mercats. Tenim parades jugades. Tenim parades que es venen sense cap discriminació, s'estan fent les transmissions il·legalment. Tenim moltes coses que hem de posar fre. I això, si no treballem i molt dur, no arribarem. Jo l'última intervenció, si me deixes, Joan. Acabes, endavant, va. Joan, va referir a tu. Escolta'm una cosa, quan es va fer el decret 2015, que eren a les transmissions prèvia comunicació en dos dies, es podia transmetre la parada, sí? En comunicació a l'Ajuntament, aquí ell volia. Tu te'n recordes que a Somerca va fer les al·legacions oportunes en aquell moment perquè tot anés a concurs de concurrència competitiva. Vale, arribem aquí. Llavors, se'ns va colar entremig, se'ns va colar una oferta pública. Te'n recordes? I ara, amb aquesta oferta pública és quan tenim el problema. Val? Perquè no és el mateix un concurs de concurrència competitiva que aquí mana l'Ajuntament, perquè puntua i perquè es veuen les parades i podem pujar qualitat de mercat, a una oferta pública que ens està passant, que potser venen gent d'altres països sense saber ni el de l'espanyol i ens entren a vendre dintre les parades, perquè hem fet una transmissió i ha vingut un cosí d'on estigui, de molt lluny, i està venent aquí, que no saben ni a l'espanyol. Per tant, jo és el que dic, l'oferta, tu m'has dit, la llei, m'ho he apuntat, la llei no sé què, diu que tot va per concurs de concurrència competitiva. No, bueno, em referia a la finalització, vull dir, sí. no les transmissions. Les transmissions estableix com una gradació, sí, però de les diferents, diguéssim, primer sí. Hi ha la transmissió, si queda buit, hi ha també sí. La possibilitat sí. De que l'Ajuntament, diguéssim, adquireixi com un dret a tanteig, diguéssim, sobre la parada. Sí. Hi ha una sèrie de situacions... Sí, però em refereixo, Joan, que si tot ha de passar per un concurs de concurrència competitiva, que és el que, en definitiva, això és el que, puntuant a l'Ajuntament, és amo, d'aquesta manera l'oferta pública deixa de ser amo. És a dir, que potser a l'oferta pública s'ha de menjar una parada amb patates que no li agrada pel seu municipi. Sí? Jo el que... No, sí, perquè van fer les directrius, Montse, d'aquesta manera, perquè algú va colar l'oferta pública. No m'ha colat, no. Sí. El text primer no hi era, pues, sí. Hi havia dues coses. Jo, com m'has preguntat abans el tema de concurs de concurrència competitiva, la finalització, diguéssim, dos terminis de vigència. El termini de vigència, vull dir, quan hi ha una transmissió, és per el termini restant, diguéssim, fins, per tant, també aniran a la finalització en aquest, el 7 d'octubre de 2025. I, per tant, aquí, jo penso que hi ha una cosa que potser cal clarificar una mica, que potser no m'he explicat bé o no ho he transmès adequadament, però estem en un sistema que i cap la pròrroga, és a dir, que la pròrroga sigui expressa o tàcita, abans teníem una vigència màxima en el principi d'un any i era una pròrroga automàtica, que es podia fer o no, quedava mans de l'Ajuntament, és a dir, podia fer o no, i també es podia revocar amb anterioritat, igual que les que hi ha ara, quan hi havia algunes causes d'incompliment normatiu, disciplinaris, etc., que estessin regulats. En la situació que tenim ara, en aquest moment,
arribat el termini de vigència, algunes seran majoritàriament, diguéssim, aquest 7 d'octubre famós, però també n'hi haurà d'altres que es aniran donant successivament en funció de quan s'han autoritzat. A l'Ajuntament té l'obligació, només el procés, que potser he passat una mica paral·lel aquí, és, com deia el director, que la normativa estableix que l'Ajuntament, abans de finalitzar el termini de vigència, té l'obligació, perquè ho marca la llei 18-2017, de comunicar-ho al marxant, de dir, estem, existent, finalitza amb aquesta data. I si ha de comunicar, perquè és un sistema de pròrroga expressa, si té interès en prorrogar-li l'autorització, doncs dir-li, i si vostè té interès en continuar, doncs ha de fer aquesta sol·licitud, que amb aquesta mateixa comunicació a l'Ajuntament que tingui un formulari, o que no ho tingui, o que tingui una qualsevol, ja fer la sol·licitud, i és un automatisme, no hi ha concurs de concurrència competitiva. Jo no, hi haurà ajuntaments que probablement en aquest moment es poden replantejar mercats que no són plenament operatius, que volen una reforma, que volen una reestructuració, d'aprofitar per fer-la. Però jo m'imagino que, com, i aquí ja parlo jo sense el coneixement que teniu tots vosaltres d'aquest tema, però penso que la majoria d'ajuntaments optaran per continuar en el mercat, amb les mateixes condicions. És a dir, Joan, jo t'estava preguntant per totes aquestes parades que transmeten la parada, pel carrer està de llicència, o van a concurs de concurrència competitiva o van a oferta pública. Per què? Perquè si l'Ajuntament no té una concurrència competitiva amb una borsa, ha de fer oferta pública. Sí, efectivament. I molts ajuntaments diuen, no, jo oferta pública no vull i no tinc la borsa, doncs què faré? M'esperaré a publicar-ho l'ordenança i després ja faré la transmissió. Però entremig està fent una il·legalitat, m'entens? Perquè diu que tu, quan es jubila, l'has de transmetre. Per tant, molts ajuntaments s'han esperat i no han fet oferta pública. Perquè és el que et dic, si tu el 2025 i un dia transmet la parada amb oferta pública, seran 15 anys. I potser seran 15 anys, perquè és el que resta la llicència. I potser a l'Ajuntament aquella que ha transmès no li interessa. Aviam, jo parlo del marc normatiu que tenim en aquest moment. Vull que m'entenguis. Hi ha aquesta possibilitat de transmissió. Això s'ha de treballar, clar, és una cosa que s'ha de treballar. Estàvem en una posició, diguéssim, abans que les transmissions, pensem que no estaven regulades de cap manera. Vull dir, hi havia un sistema que, llevat que algun ajuntament tingués la seva ordenança regulat expressament, abans de l'entrada en vigor de la directiva de serveis, no hi havia. Llavors, el que es va fer, diguéssim, amb el decret, el 162-2015, és arribar a un consens ajuntaments, diguéssim, amb marxant. I d'alguna manera es va establir, amb el marc normatiu que ens imposava la directiva de serveis, un procés de transmissió. És a dir, tot té una variable d'interpretativa, és el que deia. Si la directiva de serveis es fes una interpretació realment estricta i dura, seria molt bèstia. Vull dir, i fins i tot ja sabeu que alguna vegada la meva posició és de pensar que potser la transposició de la directiva no era la que s'havia de fer a partir de l'article 12 d'aquesta directiva. Però és el marc normatiu que tenim. Llavors, aquí, sí que ens imposa el concurs de concurrència competitiva, s'ha estirat perquè es venia d'un sistema de transmissions de parada. Com sabeu, també, en el decret hi havia transmissions que eren òbvies, que volia entre cònjuges, que no ens els van admetre en el decret. Tenim un informe negatiu de la Comissió Jurídica Assessora, que no volia, per aquest marc normatiu estatal. I ho vam haver-ho que fer a la llei, amb posterioritat, que va ser un compromís que es va assumir i es va incorporar després a la llei. Llavors, jo estic d'acord que hi poden haver-hi variables d'aquestes que ens trobem amb un problema pragmàtic per el que esteu exposant, els que ens hi trobeu cada dia i coneixeu el tema a fons. Ara bé, jo des de la meva posició purament jurídica, que jo no puc sortir-me d'aquí, és exposar, diguéssim, quin és l'element, el marc que tenim vigent en aquest moment i la complexitat del mateix, que és un marc que ve condicionat per diversos estaments administratius. Llavors, aquest és un marc que està configurat, diguéssim, per aquests nivells competencials i per el consens que en el seu dia hi va haver-hi, diguéssim, entre marxants i el que eren les associacions municipalistes.
Aquesta és la posició que tenim avui dia. Llavors, per això he volgut anar també a la derivada, perquè en definitiva el que preocupa, entenc jo, és la continuïtat, la possibilitat, amb això que m'esteu exposant, de tot. Llavors jo veig que els ajuntaments, d'alguna manera, amb la posició que teníem abans, són 15 anys. 15 anys, encara que fossin 20 o 8, sempre arriba l'últim. I el problema hi és. Ara, que lo important en aquí és que la possibilitat de pròrroga, i la pròrroga sigui expressa, és un procediment, diguéssim, que és lleuger pels ajuntaments. En el sentit, vale, hi ha la comunicació, no és tan lleuger com la pròrroga automàtica, però no implica necessàriament un concurs de concurrència competitiva. I per tant, doncs, en aquest cas, jo penso que la majoria, si no vaig errat, que puc anar-hi perfectament, però penso que els ajuntaments que els interessi, complint el tràmit, hi ha una possibilitat de continuïtat. No hi ha un risc tan alt, perquè aquesta continuïtat garantida no hi ha estat mai. Això és el que volia posar de relleu, ni amb l'anterior normativa, amb el decret, perquè era per un any i era pròrroga automàtica, però era pròrroga. La pròrroga vol dir que no es pot, si un ajuntament no vol, no pròrroga. Jo no he dit cap cas que es fes fora en un any a ningú. D'acord, no entrem en més diàleg, ara sí que ja estem fora de temps, per tant, si us sembla, o hi ha alguna pregunta, algú que em vulgui fer un parell de preguntes ràpides, i ja clauríem. Dos. Vinga, el senyor aquest d'aquí davant, i allà a la dreta. Comencem per allí. Davant. Hola, bon dia. Soc en Gerard Molins, tècnic de mercats de l'Ajuntament de Gavà. Jo tinc una pregunta sobre un tema que encara no ha sortit, que és la disposició final del 162/2015 contempla la possibilitat de que la Generalitat articuli un mecanisme de validació, de verificació anual, que entenc que ens facilitaria tant la vida als tècnics municipals com als propis marxants, perquè la realitat a dia d'avui és que els ajuntaments anem en solitari, cada tècnic de mercats, cada departament de comerç de mercats, intentant tirar endavant les acreditacions anuals com podem o com sabem, i la realitat és que els paradistes han de fer front a 6, 5, 7 processos de verificació anual amb cada un dels ajuntaments on tenen llicències d'ocupació de via pública. I és saber si hi ha voluntat per part de la Generalitat d'articular aquest mecanisme que preveu la normativa vigent. El registre i el carnet, no? Jordi, digues que ja està escrit. Sí, ja ho sabem. Següent. Thank you.
Crec que tenim l'última ja, l'última bueno, informació. A veure, jo estoy aquí, estoy un poco como indignado, súper indignado, porque estamos hablando de leyes, estamos hablando y parecemos cuando quiero hacer una reclamación a Telefónica que me sale la maquinita. Y esa maquinita espere y espere y espere. Estamos hablando de todo lo que leyes y más leyes y más leyes. Ustedes están diciendo que están pensando en las leyes para que el mercado funcione bien. ¿Se acuerdan ustedes de las personas que trabajan en el mercado? Miran a la gente que está pasando lo mal, lo peor, en la gente que está trabajando ahí en los mercados, que no llegan ni a medio mes, no a final de mes, ni a medio mes no llegan. Los ayuntamientos no les importa en absoluto si están, que no llegan, solamente paga, ponte en tu línea, paga y olvídate de los demás. Cuando mandan a la policía, que está bien que la mande porque para que haya vigilancia, pero ¿cómo actúan? Tú, como te muevas de la línea, te tiro de la parada, sin ninguna explicación. Tú, como no vendas lo que pones ahí, te tiro de la parada, sin ninguna explicación. Señores, con un artículo, verano e invierno, se puede vivir tal y como están las circunstancias hoy, con un artículo y no te dejan vender ninguno más, no te dejan cambiar nada. Esto de los 2025 creo que está bien explicado. Se va a crear un caos tremendo porque si hay gente con 40 años que se ha quedado sin trabajo, que por ERTE, por lo que sea, está fuera, quiere buscarse la vida, tiene que comer, ¿qué haces? La única solución que tiene con esa edad es, entre comillas, el mercado. Cuando llegue el 2025, ¿lo hacemos? ¿Le pegamos una patada en el culo y le echamos a la calle? ¿Seguimos así? Entonces, ¿en qué se piensa? En leyes, leyes, leyes. No se miran las personas, no se mira nada. Y a ti, Tony, me gustaría hacerte una pregunta. Dime, vamos. ¿Qué son la gente? Para ti, ¿qué es la gente buena? Porque has dicho que dejaremos la gente buena. ¿Qué es la gente buena para ti? ¿Cómo gente buena? No te entiendo. Tú has dicho en una de que hay, dejaremos a la gente gente buena. No sé a qué te refieres. Que sean gente buena. No sé a qué te refieres al que sean gente buena. Muy bien, ¿podría dar una explicación? Para la intervención. Sí, sí, pero, ¿cómo lo he dicho? No, lo que dejaremos, a la gente, dejaremos a la gente buena. La gente, la comida buena. Claro. Es que no sé. Ah, bueno, gracias por las intervenciones. ¿Eh? Ahora hablamos. Sí, sí. No, y luego ya... No hay gente ni buena ni mala. Por último, quisiera hacer una denuncia a todos los mercados. De la gente que pone para vigilar los mercados, que sea gente coherente, que sea gente que sepa dónde, cómo se regula un mercado, gente que sepa decir lo que sea, pero por ley, no porque yo me ponga un traje y una chaquetita esta amarilla, tú, esto no se puede hacer así, no. Gente profesional, necesitamos gente profesional en los mercados, que ya está bien de que nos traten como delincuentes, que a los marqueros, a los mercaderos nos tratan como delincuentes, ya está bien. Gràcies per la teva intervenció. Escolta'm, com de tot, això deu haver de tot, i per tant no és generalitzable, però òbviament per això estem aquí, per la preocupació dels mercats de marxants o de venda no sedentària, perquè òbviament més enllà de tot allò que hem parlat avui per millorar-ho, i per això iniciem amb aquest programa, perquè sabem òbviament de les dificultats econòmiques de viabilitat de moltes de les parades, de les transmissions, del tema del relleu generacional, de l'edat també de molts paradistes, no? que fan problemàtica tot allò, i per això estem així, per això estem aquí, i per això hem de tirar endavant totes aquestes coses. Les dues preguntes que hi havia en això, ràpidament, ja per acabar, efectivament ens comentava un dels tècnics, doncs sí, que hem de fer el que li diem cens o altra gent carnet o tot això, que és d'alguna manera a partir de la
Oficina de Gestió Empresarial de la OGE de la Generalitat, que hi hagi una centralització d'aquells requeriments que necessiten tenir els venedors d'un mercat, per qual un ajuntament pugui anar mirant allà si compleix els requeriments i per no demanar-li, no? Pues si vas a sis llocs, a sis ajuntaments, un altre cop la documentació. Per tant, això està sobre la taula, està la documentació tècnica feta i per tant doncs, intentarem tirar-ho endavant amb l'Oficina de Gestió Empresarial de la Generalitat properament. Val? I per l'altra banda, crec que la segona intervenció, bueno, ja sé que Canovella és una mica estrella, però per no referir-me a un tema particular o d'un mercat, tot i que si surt tantes vegades que algun problema greu doncs, ha d'haver-hi, sí que m'has... Mira, sort de la teva intervenció perquè m'he oblidat de dir dues coses i per tant la teva intervenció, que d'alguna manera és una intervenció de demanar ajuda, no? De dir, escolta, ajudeu-nos, estigueu per nosaltres, etc. Doncs m'havia oblidat de comentar-vos dues coses respecte precisament a ajudes directes, subvencions, diners, etc. I és que, per una banda, recordar, quan parlaves, Xavier, de la digitalització, tot això, recordar-vos que en les subvencions ordinàries de cada any de la Generalitat, la línia 2, que és per associacions, les associacions, vosaltres, també de venda no sedentària, podeu presentar perfectament propostes de digitalització o d'altres àmbits. Eh? Per tant, sou subvencionables perfectament si us presenteu com a associació. Però l'any que ve, per primer cop, en les línies ordinàries de subvenció, obrirem una pels paradistes de mercats de venda no sedentària que ara estaven barrejats allà dins o no en tenien. I per tant, tindreu l'any que ve una línia pròpia de subvencions que s'obrirà el mes de maig que ve o una cosa així, d'acord? Heu d'aplaudir si sapiguéssim els diners dedicats, que no ho sabem encara, perquè una cosa és dedicar-li 1 milió d'euros o 100.000 o 2 milions, no? La més alta possible, vinga, i per tant en parlarem. I ara sí, que ja hem acabat, moltes gràcies a tots per la vostra presència i com dèiem al principi esperem que això sigui un inici d'un treball molt profitós. L'Agnès farà no? Un minut? Vinga, va, l'Agnès ens fa la clausura en un minut. Gràcies, Agnès. Va, això ho farem molt ràpid perquè és més aviat l'hora de la croqueta, no? Més que l'hora de la cloenda. Vinga, simplement res, dos minuts. Dos minuts d'atenció, sisplau. Dos minuts i ens n'anem tots a fer ja l'aperitiu. Dir-vos que esperem que aquesta jornada hagi estat profitosa, que hagin sortit idees, no? Més enllà d'alguns debats que hem tingut, sí que segurament la primera part on hem explicat totes les experiències, els estudis, etc. Segurament han sortit, segur que totes vosaltres us heu quedat amb alguna cosa que potser en algun moment ens pot ajudar a fer alguna modificació, algun canvi en el mercat on sou, en el municipi al qual representeu. Manifestar-vos la nostra voluntat de seguir mantenint aquest espai, no? Ja veurem si ha de ser cada any o cada dos o com ho acabem d'organitzar, això ho parlarem amb les reunions que fem periòdicament amb els representants del sector, però sí que tenim la voluntat de poder mantenir no només espais com aquest, sinó tota aquesta relació, diguéssim, més fluida. Val? Dic que per nostra prenem nota de totes les coses que s'han dit. Hi ha coses que tenim capacitat de canviar-les i hi ha coses que no, però certament nosaltres moltes vegades podem fer de pont, si cal, amb altres departaments de la Generalitat, però amb allò que estigui, diguem-ne, en les nostres mans, com ha anunciat ara el director, no? Anunciava una convocatòria de subvencions expresses pel sector, també podem, si cal, no? Ha sortit la necessitat de potser fer, de tenir algun pla de formació específic, també en podem parlar d'aquest tema. Per tant, amb tot allò que pugui ser, no? Que pugui estar a les nostres mans, podríem no? Veure quin és el nostre paper i per tant també donar un cop de mà al sector. I ja està, simplement doncs, manifestar-vos i agrair-vos que hagueu vingut. I sí que voldria fer un petit comentari final, que aquest sí que m'agradaria tenir la, diguéssim, que tot l'auditori en fos conscient, crec que és important.
I una reflexió que no només es circumscriu en aquest sector, sinó que evidentment va molt més enllà i per tant no és una crítica, simplement una observació que hem fet des de la primera fila veient aquesta taula rodona final, no? Que és la presència o la no presència de les dones en càrrecs de responsabilitat. No, un momentet, no passa res, és una consideració que penso que és important i que crec que és important no només que la fem, sinó que la fem sempre tot arreu on som, no? Som conscients que en aquest sector, sector del comerç en general, és un tema que costa una mica. No és que les dones no hi siguin, no? Sinó que les dones hi són i n'hi han de molt bones. El que passa és que a vegades ens costa estar en llocs de responsabilitat i per tant estar manant, diguem-ne, amb llenguatge col·loquial. Les dones dediquem el doble de temps que els homes en tasques de cura i tasques de la llar. Això no ho dic jo, sinó que ho diu l'Observatori d'Igualtat de Gènere. I per tant això fa que moltes vegades no tenim temps per fer-ho tot. No podem treballar, no podem anar a buscar els nens a l'escola, netejar la casa i a més participar a nivell associatiu. Val? Això és una situació que ja dic, va més enllà de la situació del sector dels mercats setmanals en aquest cas, sinó que això passa habitualment. I per tant, en aquest sentit també us deia que des de la Generalitat, en aquest cas Consorci i Direcció General de Comerç, posem a la disposició de les associacions una sèrie de suport i assessorament, i també en aquest sentit, és a dir, si hi ha associacions que volen treballar aquest tema, nosaltres, evidentment, en col·laboració amb l'Institut Català de les Dones i tota la feina que s'està fent des del Departament d'Igualtat i Feminismes, doncs també podem veure quines, no, quines accions es poden emprendre des de les associacions per anar canviant aquesta situació. Val? Insisteixo, no us ho prengueu com una bronca final, no, val? Simplement estava jo a primera fila, us he vist a tots la patxoca que fèieu i m'ha semblat que era bo destacar que a vegades no és que no hi siguem perquè no volem ser-hi, sinó perquè no ens dona la vida, diguem-ne. Val? Per tant, dit això, espero que la jornada hagi estat profitosa. Sabeu que estem a la vostra disposició, ajuntaments, per tant, àmbit municipal i associacions per tot allò que calgui. I ara sí que passem a l'aperitiu. Moltes gràcies.